any 2014, just fa un any, acord plenari que prenen els 21 regidors i regidores d'aquest ple, acord, punt primer, que aquest Ajuntament prengui el compromís de convocar anualment una audiència pública sobre el pressupost i les ordenances fiscals anterior a la seva aprovació inicial. O sigui, un any després incomplim que l'audiència s'ha de fer abans de l'aprovació inicial. I ara estem fent una aprovació inicial sense haver fet l'audiència pública. Perquè la justificació és, no, és que les ordenances són molt farragoses d'explicar, per tant les explicarem ordenances i pressupost junts. Doncs és que no entenem absolutament res. Per aquest motiu també, Iniciativa Esquerra Unida vam organitzar un acte públic obert a la ciutadania una mica per exposar les ordenances fiscals que es presentaven i recollir propostes. La situació avui, per posar una mica en context de què estem aprovant avui tots i totes, a Catalunya tenim 1.600.000 persones en situació de pobresa, 24% en risc d'exclusió social, 200.000 llars sense cap ingrés, 800.000 persones afectades de pobresa energètica, 14.000 persones sense llar, 20% d'atur, 50% al tram juvenil, tenim un 12% de pobresa assalariada, 12% dels treballadors són pobres, malgrat treballar són pobres, tenim 115.000 execucions hipotecàries i tot això que he dit ara a data de 17 d'octubre, que era la Diada Internacional per l'Erradicació de la Pobresa. Això és Catalunya avui i això és Blanes avui. Per tant, què és el que se'ns proposa avui des de l'equip de govern? Congelar les ordenances fiscals. Com a frase queda molt maca, congelar les ordenances fiscals. Quines són les ordenances fiscals que congelem? Per un altre, quan es decideix congelar les ordenances fiscals, el que estem congelant, per exemple, és la taxa als caixers que se'ls cobra als bancs per tenir un caixer a la via pública. Cal que als bancs els congelem? Cal que als bancs els congelem els impostos municipals? De debò? De debò cal que als bancs els congelem els impostos? Avui que estan declarant a l'IBEX beneficis multimilionaris a costa del rescat de la ciutadania, els hem de perdonar, els hem de congelar els impostos de debò? Per un altre costat, el 2% de reducció de l'IBI que avui parleu suposa que a un ciutadà normal i corrent, a una família normal i corrent d'aquest municipi, li baixarà el rebut anual entre 2, 4 i 6 euros. En bases de 100, 200, 300, 400 euros, estem parlant de 2, 4, 6 euros anuals per família. Què passa? Doncs a la gent que tingui grans patrimonis, a la gent que tingui grans empreses, aquestes grans naus industrials que tenim a Blanes que facturen més d'1 milió d'euros, en aquestes els estem reduint l'IBI milers i milers d'euros. És a dir, que aquesta reducció de 260.000 euros sobre el pressupost suposa que les famílies s'estalvien 2, 4, 6 euros i que els grans patrimonistes que tenim en aquesta vila s'estalvien molt més. Per què? Què passa? És que estem en el context que he explicat avui de situació de crisi, de pobresa energètica, i amb aquests 260.000 euros avui podríem posar, per exemple, podríem agafar 100 joves durant 6 mesos en pràctiques remunerades a l'Ajuntament de Blanes, o bé podríem pagar 86.000 àpats en menjadors becats a les escoles de Blanes, podríem pagar 6.500 factures energètiques de veïns i veïnes que aquest hivern no podran encendre la calefacció perquè no poden pagar-la, o podríem agafar fins i tot aquests 260.000 euros que agafeu i en comptes de perdonar-los a tota la gent que li esteu reduint aquest IBI, que com he comentat la gran majoria recaurà de l'estalvi, recaurà sobre aquells que tenen molts diners, amb aquests diners precisament el que podem agafar és i perdonar-li, bonificar-los, ajudar-los a l'IBI, a la gent que està a l'atur, a la gent que no té per pagar el seu dia a dia. Per tant, cuidado, perquè sota la paraula molt maca de congelar estem mantenint augmentat aquells doblazos que van haver-hi de les llars d'infants, totes aquestes taxes que s'han pujat. Hem de debatre ordenances i pressupostos junts. La primera trampa de les retallades és rebaixar la fiscalitat a aquells que poden fer-hi front i no ajudar a aquells que no han de pagar, perquè no poden. No n'hi ha tants IBI de tants de milions, com estàs dient. Jo tinc l'estudi fet i la veritat tindria sorpresa. Gairebé el 80% dels IBI d'aquest poble són inferiors a 60.000 euros. 60.000. I tenim comptat amb el dits de la mans els que superen els 300.000 euros. Víctor, té la paraula en Víctor Català. Entenc que en l'última intervenció que has fet, Nico, crec que ens has donat una mica de raó. O sigui, dius que tens amb els dits comptats els IBIs de 300.000 euros. Un 2% de 300.000 euros són 6.000 euros. A un treballador li baixarem 2, 4, 6 euros al rebut i en aquests de gent que, com tu dius, són amb els dits de la mà, li baixarem 2, 3 i 6.000 euros a cadascú. Clar que tenim propostes.
Però el que estem dient és que precisament el que podríem haver fet és mantindre l'IBI, per exemple, i bonificar, ajudar a tota la resta de la gent que avui no pot fer front, perquè estic convençut que si li preguntem a un ciutadà de peu, qualsevol ciutadà o ciutadana, escolta, què prefereixes? Pagar 2, 4 o 6 euros menys, o que en aquell teu veí que s'ha quedat sense feina, que té els fills a l'escola, que no pot pagar, li bonifiquem els 100 euros d'IBI? I que aquella persona que té 300.000 euros de propietat segueixi pagant l'IBI corresponent.